Doncs vinga, agafarem això. Oye, Josep, jo crec que els grocs aquests, més llimona. Amb un poble com Cardedeu, que en un moment determinat hi havia, com tots els pobles de Catalunya, una agrupació dedicada al teatre, un grup de teatre, que el nostre pare ja hi estava i el nostre oncle ja estava vinculat, nosaltres de petits ja hi havia una tendència a anar a les funcions i inclús a veure com ho preparaven. Camí de casa, nosaltres sortim de l'escola i el que fèiem era passar per l'esbarjo, on hi trobàvem el pare, doncs, que estaven allà pintant els decorats dels pastorets, no? Aquest fet, doncs, a nosaltres ens provocava una cosa molt especial, no? Veure el pare pintant uns talons grandiosos. Nosaltres en aquell moment ens semblaven grandiosos. Pintant el bosc amable, el bosc tenebrós, després la casa de Josep, tot el que feia, doncs, formava part de tota aquesta iconografia dels pastorets, no? Les escenes de l'infern. Llavors el que fèiem nosaltres, ens estàvem una estona, perquè no ens hi deixava estar gaire, doncs que agafàvem un carbonet i guixàvem a darrere dels papers que ell havia pintat, doncs, escenes dels pastorets en allà, l'escena de l'Anunciació, amb els pastorets allà assentats, asseguts. I què passava? Doncs que quan ens vam anar fent grans, que ja nosaltres penjàvem i despenjàvem aquells decorats, encara aquells dibuixets es mantenien en allà. Això era una cosa, clar, havien passat 10 anys ja de tot això, no? I això ens va estimular. I llavors, doncs, va ser tot aquest fet. Jo penso que aquí comença la nostra passió per aquest món fascinant del teatre. Llavors el teatre l'alternava mentre el grup més de centre moral i nosaltres, que en un moment determinat ja vam treure el centre moral Esbarjo, vam treure el mural i vam deixar només Esbarjo. El Jordi es va dedicar més a fer la direcció i l'escenografia i jo em va donar per ser d'actor, per fer d'actor. Sí, sí, que això em va portar, doncs, a fer unes, al llarg de la vida, doncs, a fer uns treballs semiprofessionals o professionals, ja. Amb el Frederic Roda vam muntar uns espectacles que vam girar per mig Catalunya i vam fer temporada a Barcelona, a la Sala Villarroel, un espectacle que es deia el Josepet, Vida i Miracles del Josepet de Sant Celoni, del Santiago Rossinyol. Jo tenia un paper en allà, i m'ho vaig passar bé, molt bé, molt bé. Hi ha un any que diem, va, fem els pastorets. I llavors aquí encarreguem una revisió del text a l'Eduard Delgado. L'Eduard Delgado i va fer una revisió interessantíssima. Interessantíssima, tant és així que, per exemple, els de Berga, que continuen fent els en Pitarra, continuen fent, o sigui, han fet sempre els en Pitarra, han adaptat, o sigui, fan ara l'adaptació que nosaltres vam fer en el seu moment. Ells hi incorporen escenes més llargues que nosaltres vam treure, però actualment es basen en l'adaptació que nosaltres vam fer aquí i copien unes escenes, les escenes una mica emblemàtiques d'aquell muntatge. Encara, si ho volem veure, hem d'anar a Berga. Primer vam fer una cosa que es deien els passotrets. Els passotrets era un divertiment que vam fer per explicar coses que passaven a Cardedeu. Érem una mica crítics i càustics amb tot el que anava sortint en escenes, no? El meu serà peça bona! Doncs el meu encara és més bas! Jo el vull per fer creure l'ase! Doncs jo per fer creure la dona! Seràs pagau! Però el que ho dic sense recel. Un cop casat amb la Raquel, veuràs com la faig xirgar. L'any 1992, l'Ajuntament de Barcelona va voler fer una revisió en el Mercat de les Flors d'aquest espectacle que nosaltres havíem fet feia 10-15 anys enrere, no? Clar, amb figures tan rellevants com el Lluís Soler, la Rosa Vila... És a dir, la nostra aportació en el món dels pastorets va arribar, doncs, a aquesta culminació, que l'Ajuntament de Barcelona va dir: aquest any volem els pastorets que es van fer a Cardedeu aquí.
tot això ens ha anat portant, eh? Totes aquestes coses ens ha anat portant aquest món professional que nosaltres hem anat entrant de mica en mica i que ens ha portat doncs, a on som ara, al cap de 30, 35, 40 anys, doncs, a haver treballat pels millors teatres de Barcelona, sens dubte, d'Espanya i a fora d'Espanya també.